Si n'hi ha una època crucial en les nostres vides, eixa és l'infància. Quan som menuts, el món està replet de monstres, d'héroes, de reptes, d'aventures, d'imaginació. I si hi ha una cosa de la que tinga de sobre la nostra convida d'avui, és la imaginació. D'imaginació i d'infància, ja que, des de la seva formació com a mestra i psicopedagoga, s'ha centrat en conèixer els problemes que afecten els menuts per a trobar solucions i ajudar-los en el seu creixement personal. Acompanyar a xiquets i xiquetes en la seva evolució vital és una llavor complicada, però estic convençut que serà més fàcil acompanyats de les històries de la nostra convidada. Una de les promeses de la literatura en llengua valenciana, a la que si poguérem posar un projector connectat al seu cervell, segur que mos mostraria un univers molt particular. L'univers de Llúcia González. Benvinguda, Llúcia. Gràcies. Estem en Mosseguellos en Lochester. Estem celebrant aquestes xarles, aquestes entrevistes en motiu del 10è aniversari de Mosseguello. Ja hem complit 10 anys publicant en llengua valenciana i hem volgut celebrar-ho en els nostres autors. I per això estem en esta ronda. Molt bé. Si es començarem en tu, no sé ni per on has començar, perquè quan te varen conèixer eres la persona més jove en una afició d'escriure tan forta i tan potent. Com te vingué aquesta afició tan joveneta? Això és una història un poquet complicada, perquè en realitat va ser tot un poquet per un desamor que vaig tindre. Sí, la veritat em trobava fatal i vaig anar a la psicopedagoga del meu col·le perquè era, clar, en un xic de la que estava coladíssima. I me va propondre que per a intentar un poquet purgar-me de tot això, intentar expressar-me, no? Ja fora artísticament de qualsevol forma, a través de pintura, escultura, el que fora. I vaig trobar ahí en la paraula un poquet la forma de purgar tot això, no? I crec que primer vaig començar com en un relat, un ensayo o algo per l'estil. I després també començé la poesia. I se quedava un poquet impressionada la xica quan va veure això. I no sols ella, perquè te presentares en seguida a algun concurs i crec que el guanyares. Me presenté a Jocs Florals, sí, i me presenté al guardó que feren d'escriptors juvenils. I sí que el vas guanyar. En quina edat? No me'n recorde. Joveneta. Sí, que tindria... 17, 18 anys? Sí. Increïble. I a partir d'ahir no es para d'escriure i de col·laborar, inclús en entitats acadèmiques. Sí. Per exemple, en la Real Acadèmia. Sí, la veritat que ahir me van propondre col·laborar en l'elaboració del diccionari i estic ahí vaig estar com a col·laboradora, estic treballant un poquet, després també no només en l'elaboració del diccionari, sinó que també en el corrector que se feia a través de, crec que era, no me'n recordo el nom de l'empresa. Sí, una ferramenta informàtica, no? Online. Sí. I independentment d'això, com arribes a escriure en valencià? Perquè lo normal és que escrigues en castellà o ja, si m'apures, que escrigues en el normatiu, però tu no, tu entrares a escriure en valencià i en llengua valenciana. Sí, en la meva família sempre ha hagut molta rama valencianista. Precisament el més valencianista de la meva família és mon pare, que era un xurro total. Que curiós. Sí, era un xurro total. Conegué a ma mare i mira, a partir d'ahir se feu valencianista a més no poder. Jo això no ho tenia tan en compte fins que també una professora em va fer un poc de revulsiu i les meves conviccions com a que se feren més fermes, la veritat. Què te digui aquesta mestra per fer-te despertar? Va ser en batxiller, això. Me pareixia prou sorprenent que una persona que crec que en aquest cas era aragonesa anara dient que lo típic del català oriental, català occidental, no?
i que al cap i a la fi parlava en català, i jo dic, què fa una professora aragonesa ensenyant-me valencià i damunt dient que és català? No li trobava sentit per ningú puesto. I jo vaig entrar a partir d'ahí en diferents foros i vaig conèixer a gent que estaven començant a formar el que en aquest moment era la Peixota B. Vaja. Dins de tot aquest procés, continues escrivint i mos coneixes a nosaltres, a mos seguidor. Efectivament. I te proponem un primer llibre. Exacte. Que el tinc així, és L'acompanyant del bany. Sí. Segona edició. Segona edició. Conta'm coses sobre este llibre. No tant de la portada i del títol, que ara parlarem, sinó què conté? Bé, ahir la història és un tant interessant també, perquè en realitat jo comencé en un blog en internet i en aquest blog anava publicant quan me pareixia i quan me venia bé algun trosset de narrativa, tipus un relat molt curtet o també inclús algun poema. I ahir va ser quan arriba el Caçatalents, que en aquest cas va ser tu, i digué, mira, te faig esta proposta. I a partir d'ahir és que esta cosa tan bona. El llibre es diu L'acompanyant del bany, 100 històries curtes per al temps just. Sí. Trobem en la portada una imatge molt representativa. Veritat. És obra, no recorde si era de Toni Hugo, no, de David Guinot, un dels il·lustradors que treballa per a l'editorial, i és una passada, no? Com representa... Sí. A banda també en un estil que estava molt en boga en aquesta època. Jo crec que ha sigut, bueno, en aquesta època, en aquest moment, sí, que tampoc fa tantíssim de temps. I és una portada molt fresca que t'atrapa l'atenció en seguida. I a més té una idea, per complementar el que estàs comentant, que no està molt vista, i és que són històries per a llegir en el bany. Bueno, per a llegir en el temps just, però orienta sobretot a que quan vas al bany moltes vegades t'endús, a dia d'avui ja t'endús el mòbil, quasi tot el món, clar, sí. Però són relats que duren lo suficient, lo just, per a llegir mentre estàs en el bany. Sí, és un moment de relax, com qualsevol altre, però jo crec que hem de reivindicar un poquet el utilitzar la literatura fins i tot en els moments menys inesperats que menys pensaries. I és tot un repte perquè desplaçar els telèfons a dia d'avui cada volta és més complicat perquè està en tot. Així és. Però bé. Passen els anys, l'explotem, te fem anar de xira, de tour, a firmar, a presentar a tots els puestos, i ve el segon fill teu, que és 18 vides per a somiar. Què me contes d'este altre llibre? La història d'este és prou més diferent, perquè així sí que va ser un poquet pensat entre els dos i diguérem, o sigui, entre tu i jo, vull dir, per a que el públic ho sàpia, estigué la proposta de fer alguna cosa un poquet en la línia de l'anterior, però intentant ampliar un poc més les històries. I també va coincidir en una època, que ara ja no me passa de dir-ho, és una llàstima, en què tenia l'assombrosa capacitat de recordar quasi tot el que estava somiant. En aquest cas intentàvem adreçar un poc també en imaginació, completar els buits que igual no recordaves massa bé del somni i muntar unes històries molt xules. Són relats un poquet més llargs que els de L'acompanyant del bany. Així és. I a mi el que més m'agradava de la confecció d'aquest llibre és que narraves els teus somnis. Sí. I a més era en plan de avui m'he alçat i me'n recordo el que han somiat. Sí. I t'ho apuntaves en una llibreteta, perquè si no se t'oblidava. Bé, sí, alguna volta ho vaig fer, però per norma general quasi sempre intentava fijar-ho més en la memòria i sobretot fijar-ho d'una manera prou particular, perquè moltes voltes quan te despertes i has recordat alguna cosa de lo que has somiat, en quan obris els ulls i recibeixes algun altre tipus d'estímul, te se'n va del camp. Entonces, estava desperta però amb els ulls tancats i recordant pas per pas què era el que havia vist. Sí. La portada crec que és prou representativa, en aquest cas és de Moreno, altre il·lustrador que treballa per a l'editorial. I per què hi ha tants elements? Molt fàcil, perquè cada història té un argument diferent, una temàtica i una inspiració diferent, crec jo, i ja des de... Mira, ahir ja tenim un ratolinet,
ordenador va desde una historia de amor cibernético, ¿no? De cuando en aquellos tiempos estaba el Messenger. Hi ha una història de l'FBI, hi ha una història també que puga ser un poc més fantàstica, inclús de ciència-ficció, de tot. A banda d'escriure, evidentment és la teva vida professional. A què te dediques? Jo vaig estudiar, en realitat, vaig estudiar magisteri infantil, després me passi a psicopedagogia, vaig fer el segon cicle, que eren 2 anys, i després vaig fer un màster. Afortunadament, després d'aquest màster, a través de les pràctiques, vaig contactar en un grup molt interessant en el que a dia d'avui estic com a investigadora. Investigadora, però de quin sector? De xiquets? Sí, està relacionat en la salut, ja siga física com mental, dels xiquets, i en aquest cas és un estudi de corts en el que anem seguint el desenvolupament dels xiquets pràcticament des de la concepció, igual no tant, des de la setmana 12-13 d'embaràs fins a dia d'avui que tindran entre 13 i 14 anys, una cosa d'estes. Però i què estudieu? Què investigueu sobre ells? Sí, és un acord que va ser fundat, el seu esperit principal va ser un poc investigar com afectaven els tòxics, els contaminants, al desenvolupament que tenien els xiquets, físic i mental. Vols dir que si viu en un entorn on hi ha molta contaminació, des de la setmana 12-13 d'embaràs, vosaltres ja esteu analitzant o investigant si li va afectar aquesta contaminació? Sí, clar, a llarg plaç. Ostres, que interessant. A veure, si, per exemple, si hi havia hagut una exposició, en aquest cas, a contaminació de l'aire, si aquests xiquets, per exemple, desenvolupen asma o alguna malaltia relacionada amb els pulmons. Sí. I esteu obtenint ja algun resultat concloent? La veritat que el projecte té moltes publicacions, sobretot en anglès, però sí que té moltes publicacions i diferents línies d'investigació. Entre elles també, ara estem començant a estudiar els camps electromagnètics dels telèfons mòbils, antenes... I ens pots donar una pincella de si afecta o no afecta aquestes coses? Una de les coses més importants que hem descobert a través del projecte és que, per exemple, és molt recomanable el consum de peix durant l'embaràs, i de peix blau, però no de peix blau gran, que són els grans depredadors del mar i que contenen molt de mercuri. Com sigui el salmó, com siguin els besugos grans i demés. Sí, el peix espasa sobretot, sí. Vaja, que interessant. Me resulta molt interessant conèixer una investigadora que maneja aquests temes. Però bé, jo en realitat estic per un altre camp. Estic en el camp de lo més social, perquè ve de part de la meva formació i en el camp de lo social ara estem investigant a través d'una sèrie d'indicadors els índexs de pobresa i exclusió social i com afecta això en quant a el desenvolupament conductual, cognitiu dels xiquets. Interessantíssim. A banda, també cantes. Sí, m'agrada molt. Des de xicoteta que sí que està participant en cors i coses d'això. Cantes en corals o cantes tu com a... No. No, cantes dins d'un grup, no? Cantes dins d'un grup, sí. Ara estic en l'Orfeó Universitari de València, sí. Que guai. I teniu actuacions, teniu... Sí, tenim concerts. Desafortunadament no cobrem per el nostre treball, no? I tenim de quan en quant algun horari un poquet intempestuós perquè, clar, tenim els ensaios a unes hores en les que no desenvolupes la teva activitat habitual de 9 a 11 de la nit o una cosa d'estes. I en realitat és que vaig tornar a reconnectar en això perquè jo crec que necessitava tornar a tindre aquesta sensació de tindre objectius a curt plaç i anar complint-los i veure la retroalimentació que això te repercutia. Perquè la investigació és un camí molt llarg i no sempre... No trobes resultats fins que no passi molt de temps. Clar, no, requereix molt de treball
i també és un camí llarg en el que... M'alegre de que t'estiga portant tant el cant i hagis retrobat aquest punt, no? Sí. Saps que Mosseguillo compleix 10 anys, que hem publicat moltíssimes obres, podrien ser més, però n'hem publicat unes quantes. I estem realitzant la mateixa pregunta a tots els autors. Dins dels projectes de Mosseguillo, quin és el que més t'agrada o trobes més útil o dius, joder, que bé que Mosseguillo hagi tret això? Jo crec que, sobretot, és molt important la funció principal de Mosseguillo me pareix fonamental. Intentar promocionar la literatura en llengua valenciana i, sobretot, l'aclariment del distintiu de això està escrit en Normes del Puig i aquesta visibilització de que no tot està escrit en normalitzat. Sí. Però, sobretot, també un dels projectes més interessants que vaig a dir jo, esos de formació professional, són aquells llibres destinats als més xicotets, perquè hi ha molta literatura que fer en els xiques més xicotets també, perquè són el futur i perquè el que dius des del principi i el que vas mostrant des del principi és importantíssim per a el que ve després. És un dels principals objectius de l'editorial, poder cobrir aquesta necessitat, no? Que els xiquets tenen que tindre també literatura en llengua valenciana. És una manera de que no se perga i de que continuï la llengua existint viva. I dins del món editorial valencià, no només de Mosseguillo, què trobes a faltar? Què creus que encara no s'ha tret o encara no... Què ens falta? Jo soc una gran fan de la literatura en ciència-ficció i en fantasia i crec que ahir hauríem de posar un poc el peu també, no? Intentar començar a partir d'ahir en tot això. N'hi ha poc. Sí. També m'agrada... Disculpa si anaves a dir alguna cosa. No, que va. També m'agrada, especialment en autors del teu potencial, que des de l'editorial sempre t'hem admirat, preguntar-te si tens algun projecte de futur. Sabem que estàs molt liada mateixa, però igual segur que en una autora com tu per el cap te ronda alguna idea. Ostres, doncs ara mateixa he de dir que encara no. Sí que és veritat que m'agradaria en algun futur no molt llunyà intentar promocionar també la divulgació d'alguna part. Clar, ara que estic més en el món científic, diguem, en el món de la investigació i intentar parlar des del punt de vista divulgatiu, perquè crec que pot aportar molt. Seria una línia interessant. No existeix res així, no? Estàvem parlant de què faltava, això no existeix. És veritat, sí. Podria ser un bon punt de partida. Per últim, agrair-te que hagis vingut. És un autèntic plaer per a nosaltres que vingues, que participes en aquestes entrevistes. Agrair-te que hagis confiat en nosaltres en dues ocasions i futures i desitjar que d'ací 10 anys, quan complim el 20 aniversari, també pugues estar així. Clar que sí. Si vols, tens un minut per a despedir-te dels nostres espectadors i tot teu. Molt bé, espere a on mire, perquè estic mirant tot igual. Espero que vos hagi agradat molt l'entrevista, espero que m'hagueu conegut un poc més a partir d'això i, sobretot, que consumiu bona literatura i bona literatura en valencià, i en valencià de l'autèntic. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Llucia.